Com puc sol·licitar l'ajut de menjador escolar? Per poder fer aquest tràmit necessito la informació següent. Anem al web del Consell Comarcal de l'Alt Penedès. Haurem de clicar sobre l'opció Serveis. Un cop a dins, buscarem la pestanya d'Ensenyament i clicarem a sobre. Un cop a dins, haurem d'anar sobre ajuts del menjador i sobretot mirar que sigui l'any 2024-2025. I clicarem sobre la paraula sol·licitud per accedir-hi. Si no hem sol·licitat aquest ajut anteriorment, li donem sobre nova sol·licitud. Si no estem registrats, cliquem sobre registrar-se. Aquí posem el nostre correu electrònic i l'haurem de repetir. També haurem de posar una contrasenya que ens en recordem, ja que en cas de no poder acabar la sol·licitud, la podrem reprendre més tard. Un cop haguem emplenat la informació sol·licitada, li donem a acceptar. Un cop estiguem dins de la sol·licitud, li donem el botó més. Aquí haurem d'escriure el nom i cognom de l'alumne, el tipus de document, el codi d'alo de l'alumne, el centre escolar, el tipus d'ensenyament i el nivell que cursarà l'any 2024-2025. Hauré també d'assenyalar en cas que en tingui el grau de discapacitat. En cas de separació, hauré d'indicar si hi ha custòdia compartida, si hi ha una pensió d'aliments i la quantitat d'euros que reu l'any. Clicaré sobre gravar. Hauré de repetir aquest procés per cada alumne del qual demano l'ajut. Seguidament hauré d'introduir tots els membres de la unitat familiar, excepte els alumnes pels quals demano l'ajut i que ja he afegit en el pas anterior: pare, mare, tutor, tutora legal, germans menors de 25 anys, avi, àvia, etc. En cas de divorci o separació, el nou cònjuge del pare o de la mare que convisquin al domicili. Hauré de marcar si em permeto o no que hi hagi la consulta de les meves dades. En cas de que no ho permeti, hauré de portar tota la documentació detallada a les bases. Clicaré sobre gravar. Una vegada afegida tota la informació, clicaré sobre següent. Apareixerà una pantalla que m'indicarà que comprovi que les dades són correctes i que estan completes. Clicaré sobre d'acord. A continuació, escolliré la persona que presentarà la sol·licitud del llistat de persones que he afegit en el pas anterior. Escriure el telèfon mòbil. L'hauré d'escriure 2 vegades. El municipi on estic empadronada, l'adreça del meu domicili i el codi postal sortirà automàticament. Hauré d'especificar si algú de la unitat familiar rep un ajut de lloguer i, en cas afirmatiu, quina persona del desplegable que m'apareixerà rep l'ajut al lloguer. En cas d'acolliment d'infants, hauré de clicar sobre l'opció sí, i si és família extensa o aliena. En cas de tenir rendiments no contributius, hauré de clicar sobre l'opció sí. Més endavant, hauré de pujar la documentació que ho demostri. Hauré d'especificar si la distància de l'escola al domicili és superior a 3 km. Més endavant, hauré de pujar la documentació que ho demostri. En cas que a la unitat familiar hi hagi persones que estiguin donades d'alta al Sistema Especial de Treballadors, hauré de clicar sobre l'opció sí. Hauré de llegir i declarar sota la meva responsabilitat la veracitat de les dades aportades. És aquí on haurem de penjar tota la documentació que se'n sol·licita. S'ha de posar tot en un mateix fitxer. Assegureu-vos de que adjunteu tota la informació. Clicaré sobre tancar la sessió. Aniré al meu correu electrònic. Obriré el correu que he rebut i clicaré sobre accedir al document. Se m'obrirà una finestra i clicaré sobre començar. Revisaré la sol·licitud i quan acabi clicaré sobre signar.
Rebré un SMS amb un codi que hauré d'introduir a la pantalla. Clicaré sobre signar. S'obrirà una pantalla i hauré de signar sobre el quadre gris. Si estic fent la sol·licitud des d'un dispositiu mòbil, hauré de posar el telèfon horitzontal per tal de poder visualitzar el quadre gris. Signaré el document i clicaré sobre finalitzar. Un cop firmat, m'apareixerà un missatge conforme el meu document s'ha signat correctament. Rebré un correu electrònic de confirmació de presentació de la sol·licitud.